Pintura al tremp de caseïna. En aquest vídeo realitzarem tremp de caseïna seguint una formulació estàndard. Resumirem les seues característiques i aplicacions fonamentals. Aquest sistema pretén assegurar la qualitat i la seguretat del mètode i del resultat. Per aconseguir els objectius, seguirem aquests passos. Els tremps són pintures que el seu aglutinant està format per una emulsió de matèries immiscibles. Es consideren de forma general tècniques aquoses. Per a la majoria, el diluent i dissolvent de neteja és l'aigua. Aquesta característica ho converteix en una molt interessant alternativa enfront de la crisi ecològica actual, per la seva innocuïtat i la seva qualitat sostenible. A més dels avantatges de treballar amb aigua i escurçar els assecats, cal destacar la seva estètica singular, d'accentuada vibració i aspecte diàfan, que admet diverses combinacions i mixtures en el suport i pateix menor oxidació que l'oli. No obstant això, la seva escassa flexibilitat limita la seva grossària. Segons l'origen, es classifiquen com polisacàrids, proteics i polímers sintètics. Aquestes emulsions, a més, poden ser naturals i artificials, entre les quals es troba el nostre cas. La caseïna, del llatí caseus, és el nom d'una família de fosfoproteïnes històricament emprada en la pintura, que es troba en la llet dels mamífers i en la sang, un dels components principals del formatge, que també s'usa com a cola i aglutinant per a fabricar pintures al tremp de caseïna, també conegut com caseinat, i aquests són els seus trets generals. Els pintors de les cavernes van fer ús d'ella en pintar amb sang. Va ser utilitzada en les il·lustracions dels manuscrits medievals per les seues característiques brillants i fixants que aguantaven el pas de les pàgines, així com en pintura mural per la seva resistència i utilitat estètica. El tremp de caseïna posseeix els mateixos avantatges que el tremp d'ou, gran luminositat i capacitat per a les veladures. A més, té un pegat molt més fort al suport i la capacitat de carregar molta més quantitat de pigments per la seva gran adhesivitat. Amb el temps es torna insoluble i impermeable. Una altra virtut és la seva capacitat de mixtura amb tècniques de cera. Una vegada seca, produeix superfícies ideals per a ser treballades damunt amb materials que requereixen de gran absorció per a procurar la seva adherència i assecat, com el tremp de sabó, de cera i la tècnica d'encausto. La tècnica mixta de cera i caseïna va ser àmpliament utilitzada a Egipte i la podem trobar als retrats mortuoris del Faium. Sol utilitzar-se també com a imprimatura per a la tècnica d'encausto. La pintura de caseïna va ser bastant utilitzada durant el segle XIX com a tècnica mural. Un altre ús que va tenir fins a mitjans del segle XX va ser com a mitjà per a l'il·lustració, substituït posteriorment per l'acrílic. També serveix com a fixador de carbó, guix o pintura al pastís. Els resultats pictòrics ofereixen possibilitats úniques i impossibles en cap altre mitjà. Amb la seva estètica pròpia, singular, aquesta pintura continua viva en el present. Hem adaptat la recepta d'Antonio Pérez Pineda, realitzada amb els següents materials i proporcions, que podem multiplicar segons la quantitat desitjada. Amb aquesta recepta s'elabora la cola forta de caseïna, que per a pintar caldrà rebaixar a raó de 1,3. Les eines bàsiques per a procedir a la seva elaboració són bàscula, got mesurador, xeringa i comptagotes per a obtenir les proporcions adequades de cada component, foc d'inducció, agitador, velcros i recipients adequats per a disposar un bany de Maria. Recipients de vidre gruixut amb boca ampla i tancament hermètic i etiquetes. Aplicar calor en formulacions on es provoquen reaccions químiques és molt més segur si evitem el foc de les cuines de gas. Realitzarem aquesta pràctica amb precaució per la reacció d'efervescència que produeix l'amoníac. Hem de ser prudents per evitar els regs assenyalats. Utilitzarem ulleres de protecció bilateral, guants de vinil i antitèrmics i màscara de filtre químic. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori.
i hem d'assegurar una adequada renovació de l'aire. Per tant, és molt recomanable utilitzar laboratoris especialitzats que complisquen amb els requisits i les normes de seguretat necessaris. Primer calfarem l'olla al bany de Maria. És important que siga destil·lada o bullida. A continuació, incorporem a poc la caseïna, la fase grassa, tractant d'integrar-la en la fase aquosa. És important que la seva incorporació siga sempre gradual i l'agitació constant. Després, s'afegeix gota a gota l'amoníac. Això provocarà una efervescència. La incorporació d'ingredients ha de ser sempre lenta i sense parar de remoure. Observarem que la mescla es va homogeneïtzant i que va prenent cada vegada un to lletós. Això és símptoma de que està emulsionant adequadament. El procés quedarà completat en la homogeneïtzació de totes dues fases. Com a resultat d'aquesta elaboració, s'obtindrà una cola forta. Envasem el nostre producte, anotem la fórmula i data d'elaboració. Una altra manera de fer-la és humectant prèviament la caseïna. El principal diluent serà l'aigua preferentment destil·lada, lliure de calç. És convenient provar el seu comportament amb els pigments. Per a poder pintar és necessari deixar-la reposar, una hora, i diluir-la a raó d'una part d'aquesta cola per 3 d'aigua, millor amb l'aigua lleugerament calenta. Les proporcions poden ser volums iguals entre el pigment i aquesta segona solució de caseïna. Per a pintar, cal tenir en compte que, malgrat la seva força adhesiva, aquesta és la menys flexible de totes les tècniques aquoses. Acabarem de netejar i arreplegar tots els utensilis usant solament aigua i un lavaplats. És adequada per a suports de fusta, teles o paper muntat sobre panell. Per a suport flexible se sol afegir glicerina i es donen capes molt fines. La solució es conserva millor en el frigorífic. Sol preparar-se diàriament perquè la proteïna es corrompa amb molta facilitat. És possible afegir com a conservant ortofenilfenat de sodi. Derner recomana essència de clau i apunta l'aplicació de conservants sintètics alimentaris. També pot preparar-se amb altres receptes igual d'òptimes, usant calç apagada o carbonat amònic en lloc de l'amoníac. La cola de caseïna rebaixada també es pot mesclar amb altres ingredients com vernissos, olis, etc., amb batedora. Actualment existeix el caseinat monoamònic, varietat soluble, removent a uns 70 graus centígrads, sense amoníac, encara que la caseïna fresca produeix una solució de més qualitat. Perquè fluïsca en pintar ha d'usar-se a una temperatura no inferior a 20 graus centígrads. L'aglutinant ha d'agitar-se sempre abans de l'ús. L'aglutinant es mescla amb pigments sòlids i compatibles, secs o humectants. Si un pigment es resisteix, sol funcionar si afegim unes gotes d'alcohol. Amb l'elaboració d'aquest tremp,
tindràs un aglutinant que servirà per a fer pintures amb els pigments, com mèdium diluent i condicionador. Amb aquest recurs milloraràs la teua capacitació professional i guanyaràs en independència.